Intentarem fer un vídeo explicant com es fa per enregistrar un missatge de veu de transmissió automàtica. Apretarem la tecla funció més un segon i anirem amb el botó de DSP Cell buscant PL/CS. Buscarem aquí l'VMU REC i el seleccionem. D'acord? Apretem més 5 segons i ja el tenim seleccionat. Ara apretem el botó Voice CS i apretem el PTT del micròfon. Quan arriba a 10 podem començar a parlar. CQ Contes, Echo Alpha 3 Whiskey, Echo Alpha 3 Whiskey. I deixem anar. Ja tenim el missatge enregistrat. Ara tornem a anar a PLCS i busquem el VU Money. CQ Contes, Echo Alpha 3 Whiskey, Echo Alpha 3 Whiskey. Ara l'estem monitoritzant, no transmet, l'estem monitoritzant. D'acord? Si ens agrada i ha quedat bé, anem a PLCS i anem a VUTX. El seleccionem, sortim i ara sí que, si apreto el volum el Voice CS, sí que surt. Ara sí transmet. Ara sí transmet. Ja el tenim gravat. Vale? Tenim dos missatges que ja hagi vist fins al moment. El Voice 1 i el 2. Serveix per fer CQ Contes o CQ Concurs. Val? Ara podeu comprovar que el Voice 1 CQDX, Echo Alpha 3 Whiskey, Echo Alpha 3 Whiskey. i tinc el CQDX i en el 2 CQ Contes, Echo Alpha 3 Whiskey, Echo Alpha 3 Whiskey. tinc aquest, puc escollir el que vulgui. Només cal que vagi a un o altre i ja està.